aquí no coneix el David, tothom el coneix. Per tant, deixarem el protocol totalment aparcat. I jo simplement és per estic molt content que estigui aquí el David, perquè érem companys d'institut. Després de molts anys... I de futbol, jo m'ho fet altres coses. I jo simplement vull, a part d'agrair la seva presència, doncs, dir-vos tres coses de més a menys o de menys a més importància. La que menys importància té és que quan acabi la projecció, l'Òscar farà, moderarà un Ciaforum perquè pugueu preguntar-li al David qualsevol cosa que creu oportú després del visionat del documental. Aquesta és la primera i és la que no té importància. La segona, que té una mica més d'importància, és que, tot i que avui està ple, doncs el documental incorporem a partir de demà a la programació normal de les nostres sales, i per tant, si coneixeu amb algú doncs, que tingui ganes de veure el documental i avui no ha pogut vindre, doncs que sapigueu que està dintre la nostra programació i per tant, si consulteu el nostre web i veieu els horaris, doncs que podeu vindre o que pugui vindre la persona que tingui interès en veure. I la tercera, la més important de totes, és que a la sortida podeu comprar el DVD del documental, que el tenim a la vostra disposició al mostrador de la botiga i que serà un detall per part vostra. No esteu obligats, però passarem llista. I res més, us deixo amb el David, que crec que us hauré de fer una petita presentació del que veureu. Merci. Hola, bona tarda. Gràcies a tots per venir, a la família, als amics i als amics de la família i als amics. Estic contentíssim perquè poder passar el documental aquí a Lleida és una meravella. Aleshores, el que volia fer primer era contar-vos una mica el que veureu, perquè és un documental una mica peculiar. Aquest documental va néixer ara fa 7 anys, quan estàvem a l'Havana al Festival de Cinema i passejant pel barri del Vedado ens vam trobar de nassos un edifici immens que ocupava tota una illa de cases. Vam preguntar què era i ens van dir: és un convento de clausura, l'únic convento de clausura de Cuba. En aquell moment ja vam dir, hòstia, un convent de clausura a la Cuba dels germans Castro, a la Cuba de Fidel, i vam dir, això ho hem de gravar. Total, vam anar insistint aquells dies a veure si podíem veure les monges. L'últim dia abans de tornar a Espanya ens van dir que sí, van veure les monges, i allí en aquell convent, darrere de la gelosia, hi havia 13 senyores d'edat que ens van dir que, a part de ser l'únic convent, elles fabricaven totes les hòsties de la illa. En aquell moment ja va ser, això ho hem de comptar com sigui, però les monges ens van dir que no, que teníem que rebre una senyal, que teníem que esperar, teníem que tenir paciència. Doncs vam estar esperant 4 anys. 4 anys trucant-les, visitant Cuba, enviant mails, trucant, i elles deien que encara no, que no havia arribat el moment. Tota la vida va anar corrent, jo vaig tenir parella, l'Anna, va néixer el nostre fill, el Bruno, es va anar fent gran, i quan tenia gairebé 2 anys vam anar a l'Anna de nou, a passar les vacances, però amb la idea d'insistir a les monges a veure si passava alguna cosa. Total, que les monges van quedar amb el Bruno, se van endur al claustre, va desaparèixer durant mitja hora, no ens va explicar què havia passat, però quan vam tornar a Madrid vam rebre un mail de les monges que van dir: poden ustedes gravar. Total, que aquest documental és un documental que hem fet en família, però literalment fet en família, perquè l'ha pogut fer gràcies al Bruno, i a l'hora de gravar-lo l'han gravat l'Anna, el Bruno i jo. O sigui que és una mica típica en aquest sentit. Què ens va passar? Que nosaltres teníem una idea que era fer el recorregut de les hòsties des de l'Havana fins a l'altra punta de la illa. Vam haver de canviar-ho perquè en aquell moment de crisi no hi havia finançament per fer res, total, que ho vam haver de fer nosaltres, i perquè a Cuba estaven passant coses. S'anunciava la visita del Papa, s'anunciava el restabliment de relacions diplomàtiques als Estats Units, aleshores ens vam llançar allà i vam dir, doncs anem a fer un retrat de Cuba, una fotografia de la illa, a 2015. I això és el que veureu ara. Després, si voleu, us contem com ho han fet, les facilitats que han tingut per gravar, perquè no van demanar cap permís, però clar, estar a Cuba i anar pues, amb un nen d'un any i pico gravant, ningú us va dir res, van tenir facilitats. I el que veureu és això, un retrat de la illa, que van passant coses, però totes parteixen d'un convent de clausura. No és un documental religiós, però té una mirada que parteix d'allí. Nosaltres hem volgut que sigui un retrat social. I després ja ens dieu si us agrada i el que vulgueu. Però us deixem veient un milió dels tres. Yo soy española, de la provincia de Salamanca, de un pueblo. Me llamaba Zenobia hasta que entré en el carnet de hoy. Yo recuerdo que al empezar era el mismo gobierno el que nos traía la harina.
eran unos señores sumamente amables. Siempre nos hemos sentido contentas con este trabajo. En varias ocasiones, personas de fuera nos han alabado lo bien hechas que están. ¿No les parece que es una cosa linda? Señor, esté con adelante el cuerpo de Cristo. Amén. ¿El abuelo está levantado? Sí, vamos. No se levante, puente. Aquí está mi hija Madeline, la hija Cintia y la madre María Antonia. La primera generación, la segunda generación. Y la tercera, que vamos a seguir. Bueno, 6 libras de arroz, 3 de grano, 3 onzas, 11 onzas de grano, media libra de aceite, 3 libras de azúcar blanca, 3 negras. Sí, ya. No, dale uno de estos así. A mí ahí, que está luego un poquito. Porque es un usufructo gratuito. Cuando yo arregle, que haga dos habitaciones más, que haga un buen baño, una buena cocina, puedo pasar de usufructo a propietario y empezaría entonces a pagarle al Estado esa vivienda que yo quiero que me dé mi propiedad. También acompañarán al Papa durante la misa que oficiará este domingo en La Habana y en el resto de la histórica visita de su santidad a Cuba. Ellos tienen su transporte y se van.
la vida. Es una fiesta. Sus reiterados mensajes públicos de solidaridad a favor de los distintos estratos sociales y de compromiso en bien de la humanidad. El Papa Francisco expresó el agradecimiento a Cuba por su contribución a la paz y a la preservación de la especie humana en un mundo saturado de... Bueno, primer donar-li les gràcies per... per aquest món que hem vist, no? Aquest viatge a Cuba. I el primer que vull reconèixer és lo difícil que és rodar a Cuba i treure tot aquest material, aquest suc de Cuba. No, no és gens fàcil, o sigui, és molt complicat. Ara m'ha vingut un acudit, o sigui, no ho faig mai, però és aquest, jo que es troben dos cubans i un me diu: ¿Qué tal, cómo estás? ¿Cómo te va la vida? Y, no me puedo quejar. ¿Pero cómo te va? No, no me puedo quejar. ¿No? Esta idea un poco de poder contar cosas si no, y realmente que tengamos esto aquí, yo creo que es un miracle. O sigui, realmente, ya sé que el tema de las hosties y tal, el tema religiós, però realment poder veure aquest material és un miracle. I amb això directament dono la paraula a ell i que ell pugui explicar, podem fer preguntes, no sé si vols fer alguna introducció o... No, no, com vulgueu, si algú vol que li expliquem alguna cosa, jo us ho conto tot. El que sí, retomant el que has dit, és per nosaltres té valor perquè hem gravat aquest documental en molt pocs dies i que la gent a Cuba parli lliurement del que pense costa bastant. Nosaltres creiem que ho hem aconseguit perquè anàvem amb una càmera petita i anàvem una família gravant pel carrer. Això ha facilitat, tot i que ens van preguntar moltes vegades qui érem i què fèiem, que haguem pogut gravar i que els cubans parlin amb naturalitat de les coses de la seva vida quotidiana. És a dir, la cartilla que ensenyen allà, de racionament, que ensenyen, o quan parlen a la televisió de cada dia el noticiero, lo mismo, lo mismo, lo mismo... Pues una mica això, la gent no ho ha dit durant molts anys, ara tornen a dir-ho menys, quan vam gravar nosaltres era perquè anàvem en un equip molt petit i perquè en aquell moment, ara fa un any i mig, semblava que les coses anirien molt ràpides, els canvis. Havia una certa eufòria a la illa dient aquí l'Obama i Fidel i d'apalante, i ara pues, ha canviat tot una mica. Torna bé, hi vam estar nosaltres fa uns dies, i torna amb una sensació de dir... de cert pessimisme, no? I anàvem-ho de molt a prop, vull dir, tota la gravació, molt primers planos. Sí, perquè ens va semblar que tenia això, donar un aire més íntim. Sí, sí. Acostar-nos a la gent també és difícil. Bueno, ja veureu que, si voleu que us conti una mica com han gravat les coses, però era la senyora que reparteix les hòsties, que a mi em crida l'atenció perquè jo no havia dit hòsties mai i em sentia violent, però Cuba diu hòsties, repartim-ho les hòsties. Aleshores, la senyora que les repartia no va ser un rodatge planificat, Pere, que vamos a venir a verla, vamos a poner una càmera aquí i la vamos a seguir, no. Va ser que ella repartia i jo anava darrere amb ella. Això va permetre entrar a les cases i sortir sense permís, sense cridar l'atenció, però ens donava proximitat,
però tenia que aprofitar-la estant en la càmera allí, per això el que veieu és tan a prop tot, no? Va buscar un llenguatge de proximitat així molt... Llàstima de no veure-lo, Bruno. Ah, doncs us diré una cosa, el Bruno normalment a les presentacions que pot hi és. Sí. I al DVD el Bruno fa una explicació de lo que va fer les monges dintre el convent, però està al DVD que podeu trobar fora. Mireu, aquí hem ensenyat una part de Cuba i una part de l'Havana. En aquest moment, els que heu estat a Cuba fa molt o fa poc, ho deveu saber, és un país de contrastos exageradíssims. En aquest moment a l'Havana hi ha restaurants de luxe que no estan a Barcelona, probablement. I hi ha moltes cubes dintre de Cuba. Nosaltres hem retratat la Cuba que hem vist nosaltres on arriben les hòsties. Més humil, perquè és la que se retrata menys. Però és veritat que en aquests moments hi ha gent que guanya molt. Us posaré un exemple. El sou que diu la mare de $17, que és l'equivalent a €17 al mes. Però la gent que ara lloga les cases, perquè ara els cubans tenen la possibilitat de llogar habitacions a les seves cases, cobren €35 per habitació. Hi ha gent que a casa seva té 3 habitacions. Per nit guanya €100. 100 euros per nit enfront d'una persona que guanya €17 al mes. I anar, per exemple, a l'aeroport en taxi costa $25. És a dir, hi ha uns contrastos molt grans. El que vam ser nosaltres és la part humil, perquè és la que vam viure. També volíem retratar, que és el més difícil, el barri aquest de los sitios, perquè el capellà que havia allà, que ens va obrir les portes perquè poguessin gravar en normalitat, estava allà. I és una realitat. Per això que heu gravat, els turistes no veuen de voler el que es diu. No, això no veuen. Els turistes veuen el que volen. Clara, tu si vas de vacances a l'Havana, vas a l'Havana Vieja. I l'Havana Vieja està increïble perquè l'estan restaurant pels turistes i ara està ple de nord-americans que van allà amb el seu puro i buscant a Hemingway. Però el carrer de darrere hi ha això. És a dir, hi ha una mica de tot. És un país que hi ha dues realitats, que la gent espera un canvi, la societat el demana i jo crec que el canvi arribarà. Hi ha una cosa que també està a l'extra del DVD, que està al documental, que hi ha una entrevista al capellà que ens va obrir el barri. I aquest senyor que portava 20 anys allà ho explicava molt bé. Ell deia, els canvis són necessaris i reversibles, però s'ha de vigilar com se fan, perquè si és massa abrupte pot haver problemes greus i que tot peti. Aleshores, el que hem de medir molt bé és com evoluciona, perquè Cuba en aquests moments ja té una economia capitalista dintre d'un país comunista. El que no pot passar és que Cuba es converteixi a la Unió Soviètica o en Xina. Aleshores allà hem de mirar, però és una cosa que tenen que fer ells. Aquests monges són allà, en aquest convent, des de Fidel Castro, des de la Revolució. No, això és espanyol, això és espanyol. No. Aquest convent és originari de 1700. No, elles estan, les carmelites estan allà des de 1700. I algo. I en aquest convent estan des de fa, si és, uns 70-75 anys. I no, és un convent cubà, són cubanes, el que passa que com que hi ha poques vocacions, tenen una espanyola i la priora que és mexicana. El que han hagut d'importar és, jo crec que secretament ells també ens van obrir les portes després, que us ho explicarem, perquè deien, hombre, si sale un documental i sale nuestra vida, a lo mejor hay jóvenes que se animan. Pues bueno. Per ahí teníem alguna pregunta, no? Sí. Primer que tot, felicitat. Felicito a tu, que suposo que has sigut el mare magnum d'aquest fet. Gràcies. I has sabut trobar l'alegria amb la pobresa, que és molt difícil d'entendre, i no solament alegria, sinó limpiesa. És una cosa extraordinària, el que estem trobant. I després, ja que m'ha acabat, no vull seguir, però hi ha una cosa que m'ha cridat molt l'atenció. No diríeu mai què és. Les dents tan amples, ai, tan blanques, que no hi ha ortodòncies ni res. Que us expliquen com se ho fan. Jo, lo de les dents tampoc ho sé, però s'està referint al Conrado, no al pare. Sí. El senyor té 60-70 anys i sí,
M'agrada el que dius perquè jo el que vaig percebre allà és la dignitat absoluta de la gent. En la pobresa, en menys pobresa, però... I al barri de Los Sitios, que és aquest barri humil, allò és evidentíssim. És obvi que sempre que tothom diem el mateix, quan vas a països pobres, la gent t'ho dona tot, però no ho diem per dir. Això passava quan vam anar a la casa en aquella on veieu que estan menjant la mare, filla i la neta, eren la mare, la filla, la neta, el Bruno, dormint al cotxet, i l'Anna i jo menjant el mateix arròs que elles. I van, no tenien res, però van demanar una gallina als veïns, se van gastar el que no tenien per preparar-nos un arròs i que mengessin tots junts. Pues, amb això em referia la dignitat assombrosa de la gent. No comento l'assumpte religió. Que també és per treure moltes conclusions. Mira, jo no havia vist, jo de petit era escolar, i per mi una hòstia era molt, per mi i per la gent. Feia una hòstia a terra i allí, bueno, se'ns canvia. Allí, aquestes hòsties s'han presentat, és de suposar que són consagrades, les porten com si què. No. Això no ho va. Això no ho va. No, estan consagrades. Les monges les fan, les porten a l'església, el capellà les consagre, les guarden a la... no sé com es diu... El sagrari, i la senyora aquella les agafa ja consagrades i les porta. Exacte, exacte. Però només les que fa bé. Les... Sí, señorita. Esta señorita es cubana, ¿no? Dígame. Bueno, primeramente quería felicitarte porque la verdad que has mostrado en un corto tiempo la cruda y dura realidad de nuestro país. La verdad que está súper logrado. Y otra cosa que me ha llamado la atención, que por eso mostré mucho interés en venir a verlo, es que yo, aún siendo cubana, yo no conocía que en Cuba había un momento de clausura. Y esto, y que se hiciera este trabajo, y que esto fuera para toda la isla, es algo que no solo desconozco, yo creo que lo desconoce un 50, un 70, un 80% de la población. Porque como bien dice el documental, conocemos a veces el extranjero y después nuestro país por las pocas posibilidades que tienen las personas allí. Y como lo has demostrado, que yo creo que está súper logrado, que en corto tiempo has hecho maravillas. Me parece que está muy, muy bien, lo has hecho muy bien y te felicito. Muchas gracias. Pero no hemos hablado de la peculiaridad del sincretismo religioso que hay en Cuba cuando la gente va al santo a pedirle la visa. Eso se anda la conte. Una cosa que cride molt l'atenció de Cuba és que, bueno, jo no sóc un expert, però lo que és que els esclaus que van portar d'Àfrica els espanyols van mantenir les seves creences. I aquesta és la religió en Yoruba, dime si m'equivoco, però sí. Aleshores, quan, com que se'ls va obligar, la religió catòlica va entrar a sang i fetge com tenia que entrar, el que fan ells és mantenir les seves creences per sota. I aleshores, quan van a l'església i ven a Sant Judas o ven a Santa Bàrbara, Santa Bàrbara és Xangó? No, Xangó és... Santa Bàrbara és Xangó. Xangó. Santa pues, Bàrbara és Xangó. Xangó. Pues ellos venen, van a ver a Santa Bàrbara, però a qui van a ver és a Xangó, sí. Però le rezan a Santa Bàrbara. Sí. I ja és una peculiaritat. Què passa? Que els capellans que hi ha a Cuba ho accepten perquè el que volen és que vinguin fidels, que és el que hem de dir Pare Cuevas. I després el que és molt curiós és que la gent va a demanar-li al sant pues una visa o una... Ara piden sobretot pisos. No poder tenir un... Oh. Però bueno, és molt curiós, però nosaltres ja no podíem tocar més coses, ho vam gravar molt apressuradament, però això està allà. Que sapigueu que la visa és un paper per a poder ir a Estats Units. Les preguntes? Vale, jo també volia començar, bueno, a parlar també de... Sempre tinc aquesta mania de planos i de més, no? I abans li comentava, no? Tot l'inici, que clar, no sabem de què anirà la pel·lícula, però amb aquests plans que veiem un reixat, unes reixes, sí. Una torre, després sí, sí, que era, clar, dius, ostres, clar,
la connexió amb l'exterior és nula, o sigui, no n'hi ha, no? L'única forma de connectar amb l'exterior d'aquestes 13 dones, perquè són dones, 13 dones d'ella, és a través de les hòsties, no? Surten i entren, però elles no veuen a ningú, no? Però tot això, o sigui, tot el tema de que encara que hi hagi preses i no podem rodar perquè no sé què, perquè hi ha molts problemes per poder rodar, que ja parlaràs i diràs, però sí que té tota una cura, i això és obra del director, no? I abans ja parlava, no? Pues, és una tonteria, però aquest plano de la monja que està amb el telèfon parlant i apuntant, pues, quantes hòsties, 2.000, no sé què tal, i llavors pot ser com una pizzeria, no? O sigui, és una idea de que el món funciona, o sigui, i algú ha de fabricar aquestes hòsties, no? Però ningú s'imagina que són aquestes dones que estan allà, però la vida secreta d'aquestes dones, clar, que parlaven, el problema del documental i la virtut és que vols saber molt més. O sigui, aquí hem vist una hora, però podíem estar tres hores i encara voldríem més, no? Perquè és un tema molt interessant, a priori dius, ostres, bueno, no ho sé tal, però quedes atrapat i enganxat de saber més cosetes. No sé si es podria aplicar més cosetes. Es diria una mica el secret, al final, que nosaltres quan les monges es van dir que sí, estàvem entusiasmats, però van dir, ¿pueden ustedes grabar? Perfecto. El següent mail que els vaig fer, pues vamos a venir, hermanas, dentro de un mes. I aleshores van dir, bueno, ¿cuántos días? Jo li vaig dir, yo creo que con 3 semanas en el convento vamos bien. Y me han dicho 2 días. Entonces, claro, eso digue lo que deia vostè de que volíem saber més. Clar, nosaltres també volíem saber molt més, però no vam poder. Aleshores, 2 dies i mig. En 2 dies i mig vam poder retratar el que vam poder, que és el que veieu. Però a mi m'hagués agradat, sense retratar més, la seva vida més íntima dintre de la cel·la i quan fan altres coses que no han tingut accés, també ho entenc perquè ells estan en clausura i sols l'han trencat per nosaltres i no la trencaran per ningú més. Aleshores, ja li agraïm amb elles molt, però... Clar, clar, és aquesta idea, no?, que veiem els pares, o sigui, que l'única connexió amb la seva filla és com si toquessin un missioneret, no?, un ocellet que li fan, o sigui, no poden ni acordar-se, no? I tot això, que sembla que és una tonteria, perquè clar, el director ha d'estar allà i aquest valor de ficar la càmera on has de ficar i que has de gravar és molt difícil, no? De vegades fer un documental és, encara que tu tinguis unes idees i tal, has de saber on la ficaràs i tal, però clar, els tres moments que li toca els dits i la mare torna a ficar el dit a veure si la seva filla, perquè no pot demanar que la seva filla li acaroni, però la mare fica la mà allà perquè la filla quan se marxa li acaroni per tercera vegada el dit, o sigui, és brutal, no? És, tot el documental està ple d'una emoció que està molt, molt ben agafada en moments molt puntuals. I com vosaltres, amb la visita del Sant Pare, us ho pugui posar amb tanta gent? Ja. Complicat, eh? Molt complicat. Miri, el que vam fer allí, vam tenir, jo crec, una mica de sort. Ho vam treballar, eh? Però perquè allí estava a punt de néixer, perdoni que se pegui el rotllo sobre els meus fills, però estava a punt de néixer la Candela. L'Anna no va poder anar-hi. Aleshores vaig anar amb el càmera que vaig sempre, amb el Josu, i vam anar els dos. Però sabíem que allà, que si hi havia el papa, volien gravar les monges sortint i a les dues famílies. Aleshores vam tirar d'una camarògrafa cubana que coneixíem. Aleshores, per organitzar allò va ser complicat perquè jo me'n vaig anar al convent i a les 3 del matí em vaig quedar a la porta del convent perquè les monges no te deien l'hora que sortirien. Tu sabies que el papa arribava a les 8, doncs jo a les 3 estava allà, esperant que sortissin. I els altres dos companys, cadascú d'ells van a la casa de la gent i els va seguir. Aleshores el que vam fer és, amb 3 càmeres, vam fer allò. És el que jo he pensat. I jo em vaig aconseguir, vaig tenir sort, li dic sort, perquè per gravar això, Cuba és un, com sempre, si Messi és el papa, té seguretat. Però ens vam colar, quan vam coincidir les monges, vam aconseguir en la càmera amagada colar-nos entre un grup de no sé de quin país era, que eren capellans, i vaig passar entre els capellans i em vaig poder posar al costat de les monges. Però va ser entre una mica de sort i no sé què. Però vam poder estar allà. Però vam jugar una carta que va ser... Vam pensar que el documental necessita tenir un tancament i un tancament bonic pot ser aquesta visita. És un clima, és. O sigui, poder veure la part de les monges que han anat allà, veure com el papa, el moment de la comunió, és un clímax. O sigui, clar, realment és un clímax total, no? La satisfacció que veiem en les seves cares, no? Sí. O sigui, aquesta imatge és brutal. Clar, i aquí nosaltres fem, diem documentals observacionals. Nosaltres no marquem cap guió a la gent, mostrem la seva vida. I no volem jutjar, ensenyem. Però realment el que va passar és que la mare de la monja, sense dir-li res,
li explica la seva vida al primer que troba. Perquè aquesta dona té una tristor tan gran que necessita explicar-ho constantment totes les hores del dia a tothom que trobi. I l'altra, que és la, que, la pobra, la que reparteix les hòsties, pues no va poder veure res. I a ella li hagués agradat estar allà, però no va poder. I les monges pues, van estar allà i... No, i hi ha la història de la filla que no... Te dic una cosa, les Carmelites de Lleida van arribar a fer 500.000 formes en una de les visites del Sant Pare, aquí a Espanya, o sigui, 500.000, eh? I només ho tinc jo 14. I també passa com a Cuba, ningú no sap les Carmelites que hi ha. Home, xico, s'ha de no? Home, però molt i molt tampoc, també és una... També hi ha bo, eh? També... Se coneix el que es coneix, també. Hi ha una cosa que no us he dit abans, però hem acabat el documental, nosaltres estem contents perquè l'han pogut fer, i per nosaltres ja era una satisfacció personal perquè estàvem una mica obsessionats en fer aquesta història. I el que va passar fa tres mesos i mig ara, que ens van enviar una carta del Vaticà on un cardenal ens demanava en nom del Papa Francisco si li podíem enviar el documental. No, jo ho envia. I li hem enviat. Ara estem a l'espera de que el vegi i li agrada. I nosaltres puguem dir-ho. Que tinguis moltes coses. Però bueno, que... Sí.